No, ara confia. Jo confio. Jo confio. Ara que confies, no? Tu, Adri, no tindràs problemes, però jo... Això vol dir que pica un punyal, Subi, va. No. Va, Subi, que s'ha de provar. Uah. El tall, no, i tot aquest tall, és que estàs boig. Que no sé si pica gaire o no. No, però tu també en Sí, menges. el tinc aquí, mira. Això Però té vull notar com te'l poses a la boca. Sí, mira, quedarà gravat. tacte i forma de guindilla, Quedarà gravat, Subi. Vinga, va, a la de 3. Cap a dins. 3, 2, i mastegat, 3, Sí. 2, 1... Uah, i olor. No m'he fotut, cabrons. Jo també. Jo no. Perquè sóc l'única intel·ligent aquí, hòstia. Subi, menja tu. No, per Estàs suar... quedant fatal, Per suar com vosaltres sueu. No. Per cagar diarrea demà, doncs no, evidentment. Sóc l'única intel·ligent aquí. Dios!